Junts per Corbera d'Ebre s'ha pronunciat després que Esquerra Republicana hagi trencat el pacte de govern. Segons asseguren des de Junts, en la reunió que van tenir amb l'alcalde republicà Sebastià Frixac, se'ls va dir que el trencament del pacte era per pressions del partit, mentre que el comunicat que es va emetre des d'Esquerra Republicana s'explicava que era per falta de confiança. De fet, des de Junts es focalitza la responsabilitat en el responsable municipal republicà al territori i alcalde de Paüls, Enric Adell, i a l'anterior secretària general del partit, Norma Pujol. Ara, des de Junts, no es descarta que hi hagi més trencaments de pactes en l'àmbit territorial. Ell va dir que en el grup de Junts no tenia cap problema, que havia estat bé, que havien sigut lleials, treballadors i un seguit de coses, però que estava forçat pel partit, que rebia moltes pressions del partit i que el partit l'obligava a fer això. I bueno, així es va acabar, van marxar i el nostre enfado va vindre perquè al cap de mitja hora o així va sortir el comunicat de premsa d'Esquerra que dia justament el contrari, que havia sigut per una falta de lleialtat de Junts o una falta de confiança. I clar, ens vam enfadar molt perquè ni era el que ens havia dit l'alcalde ni és la realitat. Però sí que és veritat que a nivell d'executiva de vegueria ens han plantejat almenys revisar tots els pactes que tenim en Esquerra Republicana. Està clar que una traïció com aquesta és una pèrdua de confiança per part nostra envers d'Esquerra Republicana i això ha de generar una revisió d'aquests pactes, ja que si ho han fet aquí, qui ens diu que no podem fer en altres llocs? Exacte, sí, sí, com ha explicat Josep, de fet l'alcalde Sebastià ho ha dit en la seva pròpia veu, que ell estava bé, que els hi ha agraït als dos regidors, que de fet li han fet costat fins a l'últim moment, tot i les inclemències que hi ha hagut al govern per la seva regidora, i que ell no tenia cap motiu per fer-los fora, sinó que ha sigut pressions del partit, i Antonio Álvarez d'Entesa també ja ha dit, i ho ha dit públicament, que Norma Pujol i Enric Adell van ser que el van a buscar perquè hi hagués aquest pacte. Encara en la mateixa qüestió, des d'Esquerra Republicana qualifiquen com un tema estrictament local, tal com va passar a Santa Bàrbara en l'anterior legislatura. A Corbera hi ha hagut un trencament de pacte, és un tema estrictament local, com va ser, crec que va ser el 2021, a Santa Bàrbara, on també va hi haver un trencament de pacte en aquell moment, a la inversa, no? de que Junts feia sortir el govern als regidors d'Esquerra Republicana. En aquell moment era un tema estrictament local i ara Corbera d'Ebre és un tema també estrictament local. Per tant, insistir això, no, és fruit de dinàmiques estrictament locals. Jo crec que si, no sé, qualsevol reflexió que pugui fer Junts, que evidentment és molt lícita, però és evident que el tema és local i a partir d'aquí Junts sap perfectament quines són les seves dinàmiques internes i ells són, lògicament, sobirans per a prendre les seves decisions.